Els hem posat així perquè va per ordre de més representació parlamentària al Congrés dels Diputats a menys. Al centre, Gabriel Rufián, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos per Esquerra Republicana. José Zaragoza, avui està de suplent de la Meritxell Batet. Tenim el Jaume Asens, que és candidat d'en Comú Podem. Bona tarda, també, i gràcies. A la Laura Borràs, de Junts per Catalunya. Gràcies també per estar amb nosaltres. La Inés Arrimadas, de Ciudadanos. Gràcies també. La Cayetana Álvarez de Toledo, moltes gràcies. I l'Ignacio Garriga, de Vox. Quina és la proposta, quines són les propostes que planteja a la ciutadania, als electors, per al conflicte català? La nostra aposta, la nostra proposta, el nostre compromís per la paraula, per la política, pel diàleg, per la concòrdia, per la mesura, és ferma. Fer taules de diàleg i de negociació. De diàleg i de negociació, on tothom pugui mirar a tothom als ulls i dialogar. Deixar, en definitiva, de negar-nos entre nosaltres. I en aquesta taula de negociació i de diàleg nosaltres anem amb dues propostes polítiques que esperen política. Una, llei d'amnistia, i dos, referèndum d'autodeterminació, el que aglutina un consens en la societat catalana entre el 70 i el 80%. En unes eleccions el que es tracta és de parlar dels problemes dels ciutadans. I sembla que aquí, a aquest país, a Catalunya, fa molts anys que s'han oblidat dels problemes dels ciutadans i estem en una batalla que no porta res de positiu. La gent haurà de decidir si volen que aquest govern, l'únic govern progressista que pot guanyar Espanya, que és un govern de Pedro Sánchez, tingui força per governar, o si vol continuar en aquest liu de forces polítiques diferents, confrontades entre ells, que bloquegen la possibilitat d'afrontar els problemes dels ciutadans. Creiem que no podem continuar així. Creiem que fa falta que hi hagi diàleg dintre de la llei, el dret a conviure, que tornem a recuperar la convivència entre tots nosaltres, la capacitat que el problema no s'enquisti. I nosaltres què és el que plantegem? El que volen la majoria dels catalans, si mireu les enquestes que surten, la majoria dels catalans volen més autogovern. Volen autogovern, no volen trencar, no volen confrontar-se, no volen dividir-se. Partint de la premissa que, com deia vostè, evidentment estem en una situació d'incertesa, de bloqueig, on aquest bloqueig s'ha agreujat després de la sentència, una sentència molt injusta. Nosaltres proposem superar-ho amb una proposta de desbloqueig que bàsicament té tres grans elements, tres grans punts que creiem que connecta en les majories socials. El primer és la llibertat dels presos i les preses polítiques. El segon és el diàleg, un diàleg que s'ha de fer bàsicament al Congrés i al Parlament. I en tercer lloc, solucions. Solucions que passen inevitablement perquè en algun moment els catalans puguin decidir sobre quina relació volen establir amb l'estat espanyol. I Junts per Catalunya truca al senyor Pedro Sánchez per poder parlar de tot. I, de fet, potser el senyor Pedro Sánchez hauria de respondre al telèfon a qui també el va fer president del govern una vegada, perquè va pensar que tenia propostes per Catalunya. Si l'única proposta és el 155, nosaltres ens refernem en la política. La sentència, ho hem estat dient, no és una resposta per al problema que tenim. Els jutges fent de polítics no és una resposta pel problema que tenim. Hem de tornar al camí de la política i hem de trobar allò que ens fa forts per defensar els drets de tothom, els drets polítics, els drets socials, la democràcia, i per fer-ho, des de Junts per Catalunya, treballem per aconseguir la independència d'aquest país. El problema no és un problema entre Catalunya i Espanya. Aquí tenim un problema molt greu entre catalans. I el que veiem al carrer no és una reacció a una sentència, és una reacció a 40 anys de nacionalisme. La solució, a curt termini, frenar aquest procés, frenar les eines que té el nacionalisme per seguir alimentant la maquinària. I a curt i llarg termini, reformar Espanya. I l'únic vot que pot frenar l'independentisme perquè té fermesa, jo crec que això és clar, i que és reformista a Espanya, és Ciutadans. ¿Qué han hecho y qué hemos hecho a lo largo de 40 años para evitar que las aulas, las instituciones y el ecosistema mediático también se hayan llenado de irracionalidad y también de mentiras? El catalanismo político ha fracasado, se ha suicidado. Iba a construir una nación catalana, un gran
un solo pueblo y lo que ha conseguido es romper Cataluña en dos, romper una comunidad democrática en dos. Vamos a contribuir a la construcción de una Cataluña con ley y con libertad. Y yo se lo digo con toda franqueza a todos que si les importa Cataluña, ya no digo España, si les importa Cataluña, por favor, háganlo, apoyen una alternativa constitucionalista. Lo que nosotros tenemos claro para afrontar este conflicto que ha sido desencadenado única y exclusivamente y en primer lugar por un culpable, que es los separatistas, lo que tenemos claro es que no podemos utilizar como solución los responsables del problema. Y la solución urgente para frenar esta generalidad en absoluta rebeldía, estas calles que vemos que prenden fuego, esas violencias callejeras, solo pasa por plantear en el Congreso de los Diputados la ilegalización de los partidos que tienen como único fin revertir, por un lado, el orden constitucional i dinamitar la sobirania nacional. Ja sé que alguns associen que democràcia és no tenir fermesa. 40 anys sense fermesa, ha dit el senyor de Vox. Bueno, deu ser que enyora els altres 40 anys que el que hi havia era manca de democràcia. Nosaltres creiem que és possible que hi hagi un estat amb diverses nacions, amb diverses nacionalitats. Per això defensem la plurinacionalitat. Això és el que defensava Caminal i això és el que ha defensat sempre el federalisme en el nostre país. I per això a mi em sap greu que el Partit Socialista hagi renunciat a aquests valors. A Ciudadanos és que parla de frenar la democràcia i de frenar drets. És que és impropi de les democràcies frenar. És propi de les dictadures. I estem en una situació en què caldria és que tots toquéssim de peus a terra, veiéssim quina és la realitat i acceptéssim de fer el que els ciutadans ens demanen de fer, que és política. Escoltar els seus problemes i posar-hi solucions. No reprimir sistemàticament perquè la repressió no és mai una solució. Artículo 128, es hermoso y nunca lo cumplen. Artículo 47, artículo 50. Es decir, no es cierto que la Constitución sea un arma arrojadiza en contra de los indepes malos y tal. La Constitución tiene artículos muy hermosos que se podrían cumplir y ustedes siempre se olvidan. Avui hem sentit el senyor Zaragoza un altre cop parlar de diàleg, és una bona notícia, perquè fa temps que havien deixat de parlar de diàleg, però a mi m'agradaria que m'aclarís exactament com hauria de ser aquest diàleg. Si és un diàleg sobre l'estatus quo on no es puguin sotmetre a consideració possibles modificacions legislatives, és una consigna buida. Per tant, m'agradaria exactament que aclareixin què vol dir diàleg en el marc de la llei. Mentre el president Torra no renunciï a la via unilateral, condeni la violència i truqui a qui ha de trucar, que és al senyor Iceta i a la resta de partits polítics per arribar a un acord aquí a Catalunya, perquè el problema el tenim a Catalunya. Que el partido del Gobierno de España y el partido que se presenta aquí como el dialogante sea incapaz de decir hay que defender de verdad una alternativa constitucionalista democrática que respete el pluralismo, la tolerancia, la libertad y un futuro para todos los catalanes. Ese 155 fue, por parte del Partido Socialista, cobarde, por parte del Partido Popular, a su medida, y por parte de Ciudadanos, pensando en las elecciones. En definitiva, fue un 155 a la medida de los partidos separatistas. Yo lo que propongo es firmeza contra el separatismo. Hay que interrumpir esa maquinaria separatista. Adoctrinamiento, televisión, subvenciones, vividores del procés. Esto hay que cortarlo. O si no, de aquí a 15, 20 años, ríanse ustedes de lo que tenemos ahora. La solución debe ser multilateral. Multilateral. Deben entrar instituciones internacionales, deben entrar instituciones europeas y, evidentemente, deben de involucrarse instituciones españolas.